Benvinguts. Aquesta és la segona sessió del cicle La ciència de l'aigua, que organitza Roca i la UB, i ho fem a través de la programació d'activitats de la UB Divulga. No sé si vosaltres heu estat abans al Roca Barcelona Gallery. Aquest espai és un showroom de Roca, on tenim una exposició de producte, però això queda com una mica relegat al segon pla perquè parlem més de la marca, no? I és un espai que acull moltes activitats vinculades als diferents valors de Roca, que són la sostenibilitat, el disseny, la innovació i el benestar. Aleshores, en el marc d'aquests temes, doncs, organitzem diferents activitats i una d'elles és aquest cicle de conferències que fem en col·laboració amb la UB i que després la Marga us explicarà en més detall, concretament la sessió d'avui. També dir-vos, doncs, bé, tots coneixeu Roca i pel nostre tipus de producte tenim un vincle molt directe amb l'aigua i en aquest sentit ens ha agradat molt la proposta de la UB d'organitzar aquest cicle. I també l'espai, després si podeu, quan acabi la sessió i pugeu a dalt, doncs veieu que és un espai molt ambientat amb l'aigua i que respira aigua per tot arreu, a través de les pantalles perimetrals. La façana en si representa un bloc de gel de dia i una cortina d'aigua de nit i ens agrada doncs, molt parlar de diferents temes relacionats amb aquest element. Dit això, us presento a la Marga Becerra. Ella és la responsable de la Unitat de Cultura Científica i Innovació de la UB i us explicarà i us presentarà la sessió d'avui. Bueno, doncs jo des de la UCC, que és la unitat en la que treballo, doncs ens dediquem a, bueno, per aquells que no ens coneixeu, a organitzar activitats de divulgació científica per apropar la ciència i el coneixement als ciutadans. Llavors, en aquesta línia, doncs, amb Roca, amb aquest espai tan fantàstic en el que ens trobem, doncs vam trobar un espai on fer una activitat d'una manera molt còmoda, no? La setmana passada, amb el Javier Martín Vide, no sé si algun de vosaltres repeteix, vam veure el planeta, no? O sigui, la part més macro d'aquesta ciència de l'aigua, i aquesta setmana amb la Maria Riera de Vall, que és la ponent d'avui, ens aproparem molt més a l'aigua i de fet parlarem de la vida que trobem dins de l'aigua. La Maria és professora del Departament d'Ecologia de la Facultat de Biologia de la UB i és investigadora del grup de recerca FEM, que si no ho dic malament és el grup Freshwater Ecology and Management, molt bé, sort de la xuleta. Llavors, bé, la Maria, com dic, us explicarà i us ensenyarà, que jo crec que també és la singularitat de la xerrada i l'activitat d'avui, la vida que hi ha dins de l'aigua i que sovint doncs no hi parem gaire atenció i què és el que ens diu, no? La presència d'aquesta vida en el bon sentit i en el mal sentit. Res més, jo simplement, que ara ja que parli de Maria i després al final doncs ja tindrem oportunitat de parlar. Gràcies. Bé, bona tarda. El títol d'aquesta xerrada, com veuen, és La vida que s'amaga a l'aigua i hem posat aquest títol perquè som conscients de que generalment la ciutadania veu l'aigua i els sistemes aquàtics, els ecosistemes aquàtics, com un lloc on hi ha aigua, però difícilment en saben reconèixer on saben trobar els organismes que hi viuen i per això hem posat això de que s'amaga, no? A més, aquesta imatge del cicle, aquesta fotografia, que segurament l'altre dia a la inauguració ho van dir, però si no ho recordo, és una fotografia que va guanyar el Premi Fotonat, no sé si el de l'edició de l'any passat o el de fa unes edicions, que és un concurs de fotografia que es fa des de la Facultat de Biologia, va guanyar un premi i va semblar suggerent posar-lo aquí, també pels colors que té i pel seu disseny, no? Quan vaig veure la fotografia, jo de seguida vaig pensar perquè l'aigua era vermella. Jo no sé si vostès s'ho han plantejat. És a dir, això és un truc fotogràfic? Els hi sembla que és un truc fotogràfic o els hi sembla que aquí... això què és? Algú poder ja ho sap. El sol, m'imagino. El sol. Com és una... em sembla que és una salina, no? Bueno. Té una alta... potser té una altra concentració de sals que fa que reflexi la llum diferent que aigua pura. Sí? Algunes més idees?
minerals que tiene la Tierra, pues de hierro o algo así. Molt bé, o sigui, és un fenomen purament de llum que s'ha pot haver potenciat més o menys amb la fotografia o són elements químics, és el que m'estan dient. Doncs la resposta no és exactament aquesta, sinó que és cert, són unes salines al delta de l'Ebre i potser vostè n'ha vist des d'aquestes de color rosat i per això li ha suggerit que això eren unes salines. És bastant comú que tinguin aquest color rosat, però aquest color rosat no el donen elements químics, sinó que el donen organismes. Aquest és un ambient que nosaltres en diem ambients extrems, perquè hi ha unes condicions de vida molt difícils, amb unes la sal és quelcom amb el que és molt difícil de viure, i aleshores en aquí trobar vida en un ambient d'aquest tan extrem, amb unes concentracions salines molt per sobre del que és la concentració de l'aigua de mar, és difícil però no és impossible. A les salines el que s'hi veuen molt sovint són flamencs, no sé si vostès n'han vist, i curiosament, o potser no tan curiosament, de quin color són els flamencs? Blancs, rosats, tiren a rosats, oi? Doncs resulta que aquest color té molt a veure amb aquest ambient, és a dir, que no és casualitat que aquests, aquests ocells siguin de color rosat quan les aigües són de color rosat. Si busquem aquí la vida, aquí hem posat una xarxa tròfica, és a dir, la relació entre organismes simplificada, perquè n'hi han més, només perquè sigui un exemple, en els fangs que hi ha en el fons d'aquesta petita massa d'aigua que vol ser molt prima perquè es vagi evaporant i la sal vagi cristal·litzant, hi creixen bacteris, bacteris de diferents espècies, i aquests bacteris formen el que se'n diu un tapet microbià, que el tindríem aquí. Aquest tapet microbià, que sembla un pastís, això podria ser un pastís del gust que vostès vulguin, està fet per diverses capes i cada capa d'aquestes és un tipus de bacteri diferent. A la fotografia potser no s'aprecia del tot bé, però aquí hi ha unes bandes que aquestes bandes són de color vermellós. I aquest color vermellós el dona un tipus de bacteri, que són d'aquestes bactèries vermelles, que tenen uns pigments que li donen aquest color. Són bacteris que se'n diuen fototròfics, que accepten que hi hagi llum, però estan una mica amagadets i donen aquest color. Aquests bacteris són menjats per molts altres organismes, per exemple, protozous d'aquest estil, que també agafen un color rosadet que està lligat amb aquest menjar. I tant els bacteris com aquests protozous són menjats per uns altres organismes que més tard tornarem a veure, això són larves d'un insecte, que també són vermelles. Bé, aquests no són vermells perquè mengin res vermell, sinó perquè tenen una substància en el cos, els invertebrats tenen limfa, i aquesta limfa té un component que s'assembla a la nostra hemoglobina. Per tant, els veiem vermells perquè és com si veiéssim la nostra sang, tenen un pigment com el de la nostra sang, i això els fa que puguin agafar més oxigen del medi de manera més eficient que els organismes que no són vermells. En aquest cas seria una mica una casualitat, però també és cert que els d'aquestes zones poden ser més vermells que els d'altres, en part perquè mengen aquests organismes. I finalment tenim els flamencs. Els flamencs tenen un bec en una posició una mica estranya, quan van caminant el porten com al revés, i el que fan és van menjant-se aquest fang, amb tots aquests estan enterrats també en aquest fang, i ells el que van fent és van menjant i van filtrant. Aquí tenen com unes serretes que fa de filtre, i a dintre de la boca, o sigui, el que són les partícules que no els agraden les fan fora, i les que els agraden, que són aquests, els hi queden a la boca. I aleshores acumulen aquests pigments que els hi deia, carotenoids, que els hi fan aquest color més rosa. Per tant, si nosaltres agafem un flamenc d'aquest de color rosa i el portem al zoològic en un lloc on aquests bacteris no siguin tan abundants, perquè no és un lloc salí,
sinó que hi ha aliment, però no és el que té aquest carotenoid, molts dels flamencs van perdent el color i es tornen d'un color més clar. És a dir, que el color està lligat a aquesta alimentació. Doncs això volia ser una petita introducció de què és aquesta vida que s'amaga a l'aigua, que fins i tot en llocs molt difícils n'està ple de vida, encara que no la veiem. Clar, ecosistemes aquàtics n'hi ha molts i són molt diversos. A la xerrada l'altre dia el Javier Martín Vidé crec que els hi va explicar on està acumulada l'aigua majorment, no? I on hi ha més aigua doncs, és als oceans i també doncs, a les capes de gel. Però després el percentatge més petit, que són les aigües que corren per la superfície dels continents, percentualment són poc importants, però en varietat i en disponibilitat de recursos ho són molt per nosaltres, perquè és l'aigua que nosaltres podem veure, però també perquè donen una varietat de condicions molt gran i que alberguen una quantitat de vida també molt gran. Aquí els he posat un resum dels diferents ecosistemes aquàtics continentals, que són els que tractaré en aquesta xerrada, perquè no puc abastar tot. Tindríem des de llacs, llacunes i basses, el que nosaltres tècnicament en diem els ambients lanítics. El contrast serien els ambients per als quals l'aigua corre, que són els ambients lòtics, per tant, els rius, tant siguin permanents com temporals. I després tindríem unes zones que se'n diuen de transició, com el delta. Això és una fotografia del delta del Llobregat en un moment de transformació que estaven... aquest era la desembocadura o l'últim tram del riu natural i ara l'han ampliat i l'han transportat cap al sud doncs, per ampliar el port, i han fet llacunes, aquesta és una llacuna artificial, per reposar altres llacunes naturals que havien desaparegut amb l'ampliació de l'aeroport que quedaria en aquesta posició. Aquesta és una zona, dèiem, de transició, perquè tenim el riu que entra en el mar i en unes zones on hi ha una importància de la salinitat i uns gradients de salinitat molt important. I tenim llocs amb aigua corrent, ambients lòtics, però també ambients lanítics, amb basses, aiguamolls, i són ambients molt complexos des del punt de vista dels ecosistemes aquàtics continentals. I també he aprofitat la fotografia per veure, com que aquí hi havia una transformació, per dir, bueno, i també tenim tots els ecosistemes que han estat transformats o que són creats o que són artificials, com per exemple els embassaments, que també mimetitzen el que són els llacs sense acabar-ho de ser. Però també en tenim d'altres, com per exemple les fonts i els estancs urbans de Barcelona, no? Que ens semblen sempre com llocs purament ornamentals o arquitectònics, però a la que hi posem aigua no cal que fem res que la vida hi surt sola. Precisament la gran lluita moltes vegades dels gestors d'aquests espais és intentar que no hi hagi vida, però això és com treballar contra natura contínuament, no? És a dir, si no vols vida, no posis aigua, perquè això està íntimament lligat. I si vols vida, posa aigua, que també està bé tenir-la, no? Aquí, per exemple, vam estudiar 27 localitats ja fa uns anys i només d'algues n'hi havia gairebé 230 de diferents en tots els ecosistemes. I penseu que això són ecosistemes artificials, que no són els, imagineu-vos els que hi poden haver en un ecosistema natural. I d'organismes que en diem zooventos, que són, ja els presentaré després, els que viuen en els fons, en els fangs, agafats a les parets, doncs n'hi havia 90, dels quals 57 eren insectes. No eren espècies endèmiques o d'aquestes que puguin aparèixer en una llista molt exclusiva, són d'aquests que estan per tot arreu, però no perquè estiguin per tot arreu no vol dir que no tinguin la seva importància, no? I fixeu-vos, per exemple, a Canaletes, doncs hi havia, això són insectes, dípters de les famílies de diferents tipus de mosquits, però són mosquits que no piquen, i n'hi havia doncs, tres que menjaven la microflora que es fa aquí dintre, és a dir, que això ja és un petit ecosistema, I si anem doncs, a l'estany del parc industrial, de l'Espanya industrial, doncs, aquí el sistema és molt més complex perquè aquí tenim la bassa, teníem paret, teníem sediments, tenim un sistema més gran que és més complex.
Per tant, bàsicament el que podem dir que els ecosistemes, o sigui, la biodiversitat, la llista d'espècies d'organismes que podem trobar en un ambient determinat, depèn de diverses coses. Una de les condicions ambientals, de la qualitat de l'aigua, per exemple, i això ho veurem més endavant, però també de que siguin sistemes que tinguin molta heterogeneïtat d'hàbitats. És a dir, com més heterogeni sigui l'hàbitat, més organismes hi trobarem. I aquí us he posat un esquema d'aquests de llibre molt genèric, només per veure, imagineu-vos una bassa o un llac, que aquí tenim, que es va posant en fondària, doncs en fondària cada vegada tenim més sediment i més fangs, però aquí en superfície podem tenir-hi plantes, que si és molt fondo doncs no en tindrem perquè tindrà un problema de llum, i sobre aquestes plantes hi poden viure doncs, algues, per exemple, o altres organismes associats amb aquestes plantes, però en els sediments també hi trobarem altres organismes aquí enterrats. I en l'aigua doncs, hi tindrem tota una sèrie d'organismes microscòpics o no tan microscòpics, com per exemple els peixos, que podran viure en la massa d'aigua. Per tant, tindrem els de la massa d'aigua i els que viuen en el fons. Aquests es diuen bentos, i aquests són doncs, el plàncton o el nècton, que són els que poden córrer. No? Després sempre n'hi ha alguns que viuen sobre la pel·lícula de l'aigua, però aquests bueno, són una mica més, no tan coneguts i potser no n'hi ha tants com dels altres. Per tant, interessa tenir un sistema heterogeni si ens interessa tenir molta biodiversitat. Per tant, les espècies variaran segons l'hàbitat que trobem. Per tant, si tenim fang tindrem unes espècies, si tenim pedres tindrem unes altres espècies, si tenim només aigua oberta en fondària tindrem unes altres espècies, perquè cadascuna han evolucionat d'una manera determinada per adaptar-s'hi amb aquestes. I, per exemple, us he posat aquí unes fotografies de diferents diatomees, que són unes algues microscòpiques que tenen una petita, com una capsa, tenen el cos guardat dintre d'una petita capsa d'un material de sílice, que és com si fos de vidre, són capses de vidre que tenen unes ornamentacions bastant complexes, com aquestes o com aquestes, que s'utilitzen per identificar-les, perquè cadascuna té una forma i unes ornamentacions diferents. I, per exemple, aquestes que són rodonetes són més pròpies del fitoplàncton, que viuen en suspensió a l'aigua, o aquestes que cadascun d'aquests bastonets seria una cèl·lula, però que s'agrupen i que fan aquestes menes d'estrella per poder mantenir-se surant a l'aigua més temps possible, perquè això és vidre i el vidre cauria, s'alimentaria cap al fons i això a l'organisme no li interessa. O després en tenim unes altres que són més pròpies de les que viuen sobre un substrat i poden estar fent cadenes com aquesta, cada cèl·lula d'aquesta seria un individu, cada fotografia d'aquestes, però que fan cadenes, es van reproduint i fan uns filaments llargs o que viuen més soles, que tenen aquestes formes i que es van desplaçant per damunt dels substrats. Però a cada lloc que anem, clar, la quantitat d'organismes que podem trobar és molt gran. Aquí aquest dibuix vol ser un tram de riu en el que tenim doncs, tota la vegetació de ribera, aquí podem veure diferents peixos i el que podem trobar dintre de cadascun d'aquests hàbitats. I si agafem un trosset d'aquí d'aigua d'aquí i l'ampliem, doncs encara hi trobaríem moltes més organismes diferents de mides més petites. És a dir, que n'hi ha molts d'organismes que tenen mides i formes diferents que ens fan que quan anem a estudiar un sistema d'aquests doncs necessitem una sèrie d'estratègies, de maneres de capturar-los, depenent de si anem a estudiar doncs, grossos, no és el mateix anar a estudiar peixos, que necessites un tipus de materials, que anar estudiant els petits. De totes maneres, el conjunt de tots aquests organismes és el que en ecologia es diu la biocenosis d'un ecosistema. La veritat és que gairebé no tenim de cap lloc del món una llista completa de la seva biocenosi. I això per què? Doncs perquè com que són de tants diferents grups i cadascun hi ha moltes espècies diferents, necessites molts especialistes per poder-los identificar. És a dir, una sola persona difícilment t'ho identifica tot de tots els ambients. No? Llavors, què passa? Doncs que el que hem fet és agrupar-los pel que se'n diuen taxocenosis, és a dir, per taxonomia, per grups
diferents. Hi ha gent que estudia les algues, hi ha gent que estudia els insectes, hi ha gent que estudia els cargols, hi ha gent que estudia els peixos, i amb això doncs, anar fent les llistes més complertes. Per què volem aquestes llistes? Doncs les volem per saber la complexitat del sistema i per entendre com la vida està adaptada a les diferents condicions ambientals. I si som capaços d'entendre això, també serem capaços, després, per exemple, de conservar-ho en més bones condicions, perquè al final, no oblidem, ens mou el plaer pur de coneixement, però també el poder entendre com funciona el món en el que vivim. Com a mínim, a mi això és una de les coses que em mou. Els rius de tots els ecosistemes aquàtics continentals són dels més complexes. I parlo ara dels rius perquè tot el que us explicaré ara sobretot és dels organismes que viuen majoritàriament en els rius. Una altra vegada per poder-me centrar en alguna cosa, perquè és, tot, és molta informació. I us he posat una fotografia d'un paisatge fluvial, qualsevol. Però una mirada més atenta ens permetrà doncs distingir-hi el que jo li dic elements estructurals. Aquests elements estructurals seran bàsicament, doncs, tenim l'aigua que corre, aquí hi ha unes pedres, que serien aquestes d'aquí, això seria un dibuix esquemàtic del que veiem aquí, i tenim la vegetació de ribera, tenim el bosc al darrere, en els rius és molt important entendre què és el que passa a la conca fluvial, encara que no sigui la zona estrictament aquàtica, perquè les aigües drenen aquesta conca i, per tant, el que hi hagi dintre del riu serà un reflex del que hi ha a la conca. I podem veure doncs, si hi ha vegetació aquàtica o no i com és aquesta estructura. I si una visió més apropada seria aquest detall aquí, us he posat a sota de tot, en el qual tindríem doncs, veure si hi ha pedres, si no hi ha pedres, quins substrats hi ha, si això és més fondo o menys fondo i quins organismes hi ha. Per tant, estudiaríem la composició de la comunitat biològica i després com es relacionen entre elles aquestes espècies. Per tant, cada vegada que anem a un lloc, a un tram de riu, doncs podem fer un dibuix d'aquest estil. En aquí el que hem agrupat, aquí tindríeu doncs, tots els productors primaris, aquí tindríem les plantes superiors, tindríem doncs, les algues microscòpiques, que les treballaria un altre expert o el mateix, depenent de la seva capacitat. Després tindríem altres organismes que en diem consumidors, i que alguns són herbívors i que menjarien d'aquests productors primaris, els vegetals, i després en tindríem d'altres que mengen partícules, això aquests puntets d'aquí volen dir partícules, matèria en suspensió, que ve doncs, del que s'ha rentat de la conca o del que s'ha descomposat riu amunt o el que sigui, que agafen aquestes partícules. I finalment tindríem tot un grup de depredadors que poden ser els peixos, o poden ser altres organismes de mida petita que no per ser petits no vol dir que no es puguin menjar aquests altres. Aquí sota he posat riu oligotròfic. Ja entrarem a això, però bueno, riu oligotròfic, pels que no sàpiguen, vol dir un riu en el qual hi ha pocs nutrients, relativament poc aliment per lo que serien els productors primaris, perquè els altres es mengen amb aquests, no? Però és un riu oligotròfic, encara que hi ha pocs nutrients a la base, doncs és un sistema molt divers i això ja ho veurem també més endavant una altra vegada. Ens preguntem en ecologia per què hi ha unes espècies o unes altres en els rius, a cada tram de riu que anem, com és que hi ha unes espècies o unes altres. De què depèn? Doncs he fet un petit resum d'això. Una de les coses que és important per entendre que hi hagin uns organismes o altres en els rius és, d'una banda, el substrat. És a dir, no és el mateix que hi hagin pedres, que hi hagi fullaraca o que hi hagin fangs per als diferents organismes. N'hi ha que els agrada enterrar-se en el fang i que saben fer-ho i que els hi va bé, i n'hi ha d'altres que el fang els hi fa nosa i no hi poden estar. I aleshores prefereixen les pedres per una sèrie de raons. Una, per exemple, per poder respirar millor, perquè no se'ls embrutin doncs, brànquies, per exemple, que tenen per respirar. Doncs el substrat és important. L'altra és la velocitat de l'aigua. No és el mateix una aigua que corre, que està molt oxigenada, que una aigua que està molt tranquil·la i molt lenta, on si hi ha fullaraca, per exemple, la fullaraca es descomposa i difícilment entrarà oxigen que entra de l'atmosfera. Doncs això és important, perquè hi ha uns organismes que necessiten molt d'oxigen
per respirar en l'aigua, que està de forma dissolta, i n'hi ha d'altres que amb menys passen. I el tipus de flux. El tipus de flux vol dir que una cosa és que l'aigua corri, però a més puc tenir aigües com molt turbulentes, o les puc tenir que vagin ràpides però sense que sigui tan turbulent. I aleshores això és un problema pels organismes en el riu, perquè com que l'aigua sempre va en una direcció, tots els organismes dels rius tenen alguna adaptació a no ser arrossegats pel corrent, perquè el que té vola corrent és que emporta aliment, però si se m'emporta no, o sigui, no he fet un bon negoci. Per tant, el que tots tenen és algun sistema per agafar-se i no ser arrossegats, perquè ser arrossegats vol dir aparèixer a mar, i això no convé a ningú. Imagineu un organisme que visqui al Pirineu, doncs no vol fer aquest viatge tan llarg de 100 i escaig quilòmetres. I l'altre és si entra llum o no entra llum, bàsicament perquè hi haurà més productors primaris o menys productors primaris. És a dir, que si hi ha molta vegetació de ribera i fa molta ombra, doncs hi podran créixer menys productors primaris, o sigui, les algues poder no podran créixer tan bé. Per tant, que hi hagi vegetació de ribera i després, depenent de l'amplada del riu, perquè hi pot haver molta vegetació de ribera, però si el riu és molt ample no fa ombra a tot el riu. Imagineu-vos un riu d'aquests petitons a la muntanya, que va sempre, que ens hi sentim tan frescos, oi, a l'estiu, allà hi ha molta ombra. Per tant, allà hi haurà pocs productors primaris perquè no els hi entra la llum, almenys a la primavera o a l'estiu, poder a l'hivern sí, si són arbres que perden la fulla. En canvi, si el riu és més ample, doncs això no serà tan important. Per tant, en resum, és important l'heterogeneïtat del sistema, tant la morfològica, la forma del riu, com la hidràulica lligada amb la velocitat de l'aigua. Això seria un tipus de riu molt heterogeni des del punt de vista morfològic i hidràulic, i aquest riu que ha estat una mica canalitzat i que té molta sorreta i que l'aigua va molt, molt lenta i amb molt en làmina, poc turbulenta, doncs seria menys heterogeni. Per tant, a priori, jo podria dir aquí hi haurà menys organismes diferents que no els que hi ha aquí. I a més, l'heterogeneïtat transversal, és a dir, que si fem un tall en el tram de riu aquí, jo puc, tot això que he posat aquí, amb un sol tram de riu ho puc trobar. Hi ha rius en els que només hi ha pedres, però n'hi ha d'altres que puc tenir sorres, argiles, fanguet, tenir pedres més grosses, tenir trossos amb algues, trossos sense, més a l'ombra, menys a l'ombra, i per tant puc tenir combinacions de tot això en un sol tram. Com més combinació de microhàbitats hi hagi, també més organismes diferents hi haurà. A més, hi ha la fisicoquímica de l'aigua, és a dir, no és el mateix una aigua que sigui molt carregada de carbonats que una aigua que no estigui carregada de carbonats. No és el mateix una aigua amb clorurs, o sigui, salada, més o menys salada, que una aigua no tan salada. No és el mateix una aigua que tingui molt oxigen que una aigua que en tingui menys. No és el mateix una aigua molt calenta que una aigua molt freda tot el llarg de l'any. Per tant, la combinació d'aquests factors també ens donarà la presència de diferents espècies. I després depèn del tipus d'aliment que hi hagi, perquè hi ha organismes que, esclar, jo podria viure amb aquesta combinació de substrats, o sigui, és una casa molt maca, però no hi tinc aliments, no hi tinc els aliments que a mi m'interessen. Per exemple, si menjo fullaraca, si no hi ha vegetació de ribera, perquè no hi és de manera natural o perquè ha desaparegut, doncs, o perquè estic en un riu d'alta muntanya que no toca que hi hagi vegetació de ribera, doncs no podré trobar tots els organismes que mengen fullaraca, òbviament. Per tant, que hi hagi el tipus d'aliment i la seva qualitat serà important. Totes aquestes característiques es combinen en els rius d'una manera determinada o amb predominància, seguint tot el trajecte del riu, des de que neix fins a la desembocadura. És a dir, que hi ha una variabilitat natural dels espais fluvials que fa que la fauna que jo trobo en els rius de capçalera, això seria un riu des de la capçalera cap a la zona de desembocadura, cada vegada es va fent més ample, a les parts altes hi ha més pendent, hi ha substrats amb pedres més grosses, mentre que a les parts baixes els substrats són més sorrencs, són més amb acumulació de matèria orgànica, són diferents. Però això no és ni bo ni dolent, és que és així.
És la manera natural de com són els rius. I per tant, tenim comunitats, que serien el que hem dibuixat, aquest seria el mateix esquema, la fotografia, estudiem els elements estructurals en cada moment i després mirem la comunitat d'organismes. I la comunitat d'organismes va variant depenent de quin punt del riu estic. Per tant, els rius, perdó, la comunitat d'organismes de les parts altes dels rius no és la mateixa de les parts mitjanes i no és la mateixa de les parts baixes dels rius. Hi ha aquest gradient longitudinal. En els rius mediterranis, a més, passa una altra cosa. I l'altra cosa que passa és que tenim una variabilitat temporal molt important, que està lligada al clima mediterrani, que vol dir que tenim uns moments molt importants de pluja, bàsicament centrats a la tardor i a la primavera, dic bàsicament perquè això ja sabeu que és més o menys movible, però bàsicament aquí, i tenim uns hiverns més secs i uns estius secs. Aleshores, això fa que moltes vegades, depenent del tipus de riu, de si és sobretot en rius petits, rius de capçalera, en alguns tipus de conques, hi hagi rius que durant unes èpoques de l'any doncs, es flueixen i són rius diguem-ne, normals, com qualsevol altre, però que després, al llarg de l'any, es van assecant fins que tenim a l'estiu un riu sec. Això també és important per a les comunitats, perquè hem de tenir comunitats d'organismes que siguin capaços d'aguantar aquesta situació. És a dir, no qualsevol organisme és capaç d'aguantar una època de sequera, en la qual el que hi trobem són organismes terrestres i no organismes aquàtics. Per tant, els rius mediterranis són una mica diferents del que serien els rius de les zones temperades, sobretot per aquest fet. Aleshores, anem a fer una mica un repàs de tots aquests organismes, a veure'ls més de prop, a part dels dibuixets. Aquí tindríem un exemple d'aquests productors primaris com els veuríem. Us he posat unes altres fotos de diatomees, però podem veure, aquí veieu unes cames, perquè veieu la magnitud d'això, i podem veure rius que estan totalment coberts per uns filaments, que estan totalment verds. Això són algues filamentoses, d'un grup que se'n diu cladòfora, que quan passa això normalment és perquè hi ha bastants nutrients, perquè hi ha una temperatura adequada, més aviat càlida, i a vegades l'aigua corre, però no molt, tot i que pot córrer, però hi fan unes masses molt importants d'aigua. I en els rius de capçalera de les conques mediterrànies, el que trobem molt sovint, sobretot aquí a Catalunya, que tenim tantes conques calcàries, a la zona de Sant Llorenç del Munt, per exemple, trobem els rius amb unes algues que se'n diuen caràcies, que fan tapissos. Tot això d'aquí que veieu aquí sota és com una gran alfombra d'aquesta alga que serveix d'un substrat diferent doncs, per molts altres organismes. De plantes superiors també n'hi podem trobar. Aquestes que us he posat he fet una mica de trampa perquè són d'un llac. Aleshores, però també en tenim en els rius. El que passa és que si el riu té molta força i l'aigua és molt turbulenta, normalment de plantes superiors no n'hi trobem perquè s'han d'arrelar i si tot el que hi ha són rocs i pedres grosses no es poden arrelar, és un problema físic. Però en les zones més remansades sí que podem trobar, doncs, per exemple, nenúfars o trobar doncs, fragmites, els canyissos que hi ha a les vores. No? Per tant, plantes que estan arrelades a l'aigua i que tenen la major part del cos a fora. Tot i que també n'hi ha d'estrictaments aquàtiques, per exemple, algunes que es diuen potamogetons, que n'hi ha ara bastantes al delta de l'Ebre, des de que, bueno, a la part baixa del riu Ebre, sobretot des de que hi ha hagut un canvi, hi ha menys, entra més la llum, s'ha clarificat l'aigua i ara hi poden créixer perquè aquestes plantes. No? Només us he posat aquest exemple. També podríem parlar dels peixos. Aquí, per anar de pressa, us he posat una sèrie de dibuixos amb les espècies autòctones més comunes que podem trobar en els rius de Catalunya i amb algunes de les que són introduïdes. Els peixos és un dels grups taxonòmics en els que hi ha més espècies introduïdes i en els que hi ha més alteració. És un dels grups en els quals hem guanyat biodiversitat en els últims anys per introducció d'espècies i segurament ja us he sentit a parlar doncs, del peix gat i del lluci, per exemple, en alguns embassaments, però també tenim la carpa, que la carpa ja està és molt com nostra, molt naturalitzada, però no hi hauria de ser la carpa. I de fet el que fan tots aquests és desplaçar
a tots els altres que serien els que estaven adaptats en els rius que tenim aquí. No? També tenim peixos que són propis de les parts altes dels rius, per exemple la truita, d'altres que són més comuns a les parts mitjanes dels rius, com per exemple els barbs, i d'altres que són més propis de les parts més baixes, com algunes bagres, i de rius petitons, com per exemple la babosa de riu, que estan en rius bastant petits. A les parts baixes dels rius, com que ara estan bastant afectades per la seva qualitat, el que trobem més sovint són aquestes carpes que han desplaçat en els altres peixos que hi havia. I després jo us porto cap al meu camp, perquè jo, de tots aquests, i us deia que cada especialista feia el seu grup, jo treballo sobretot en macroinvertebrats aquàtics. Els macroinvertebrats aquàtics són organismes sense esquelet, visibles a simple vista, que són els que us aniré parlant ara i que donen molta diversitat al sistema i que ens permeten fer diagnosi de moltes coses, de moltes variables ecològiques. I us he posat un nen perquè veieu que això fins i tot ho pot fer un nen, d'anar-los trobant. I ara us volíem ensenyar un moment alguns que us els hem posat. A veure, què tinc això. Us els hem portat vius. Ara estan adormits. Aquí us hem portat una mena de gamba. Aquest és un insecte. A veure, per aquí. Sí. No mou les brànquies, aquell s'ha mort, no? Aquest veieu que es va movent així, que puja i baixa? Es va movent així com si fes abdominals, veieu això? Està aquí perquè l'hem posat en molt poca aigua i aquest és un que necessita molt d'oxigen. I està fent això perquè té unes brànquies, els òrgans respiratoris a sota de les aixelles, com si haguéssim de les potes, i s'està movent perquè li arribi més aire. En canvi, aquest altre té aquestes brànquies, aquestes menes de fulles, aquí, això. Ara aquest s'ha mort, però normalment les mouen, ja en veureu, perquè després aquests us els ensenyarem, podreu passar i veure'ls tots en viu i en directe. Aquests mouen les brànquies i no els cal estar fent aquest moviment així de puja i baixa. I després aquí us n'hem posat un altre, aquest d'aquí, que veieu aquí hi ha un cap amb les potes, veieu que es va movent, que intenta caminar i que arrossega un tub. Veieu el tub aquest? Aquest és un tub fet amb pedretes, que se l'ha fet ell mateix, ell s'agrega una seda i amb aquesta seda es va col·locar amb pedretes al damunt i es fa com un estoig. I aquest estoig el porta sempre al damunt. Aquest organisme, després us ensenyaré una foto, és molt tou, els peixos se'l menjarien de seguida perquè és molt tou, llavors el que fa és protegir-se. No només per això, sinó també és una estratègia per no ser arrossegat per l'aigua, perquè és com si és l'estrès, és l'astre. I amb aquest l'astre doncs, ja no és arrossegat. Què més tenim? Aquí n'hi ha un de molt petit, no sé si us heu fixat, que es va movent per aquí com un fil. Aquest és un cuc, un oligoquet. I què més tenim per aquí? I la gamba. Si no marxa, perquè clar, està... Aquesta és una gamba d'aigua dolça. Ara us ensenyaré fotos que estan quiets, però era perquè veiéssiu com es mouen. I hi havia... Ha emergit? Sí, que guai. Bé, i després us hem portat aquests que es van movent d'aquesta manera. Ha sortit... No piquen, això és un mosquit d'aquests que no pica. És aquesta larva vermella que us he ensenyat que n'hi havia a les salines, però que n'hi ha en molts altres tipus d'ecosistemes. Això és una larva d'un mosquit, d'aquest que se'n diuen quironòmids, i aquests són aquests que tenen aquesta hemoglobina que els fa aptes a viure en condicions de poc oxigen a l'aigua. El que passa és que els hem anat a buscar aquest dematí. Això és la pell que ha deixat el mosquit a l'adult quan ha sortit. Això són larves, el mosquit és això d'aquí, perquè veieu la mida, que ha sortit el tenim aquí. El veieu que està volant ara? Ara està aquí. Doncs aquesta és la pell que ha quedat
quan, de la pupa, no? Quan fa el capoll, com les papallones, no? Que fan aquelles tots mentre fan la metamorfosi. I aquí, a més, el Pau, que és el meu col·laborador, que no us l'he presentat, però jo us el presento, el Pau Fortunyo, també del nostre grup de recerca de l'UB, aquest és un cargol, de cargols també n'hi han, tot i que no són poder tan variats o tantes espècies com altres grups, no? I què més hi ha? Ja està, no? Sí, això és el que vol dir això, vols dir tu, eh? Sí, aquest és l'augment de 15, en realitat més perquè l'estem projectant. Clar, en realitat més perquè l'estem protegint, eh? Està aquí. I després tenim aquí un altre tipus d'insecte que també té aquestes branques, ara us ensenyaré. Ja està, no? Sí, i a més, quan s'acabi la sessió ens podrà veure tots en directe, que els tenim aquí en una altra sala, llavors veurà la mida que tenen. Vas a tapar que no surtin més. Sí. Gràcies, Pau. Llavors aquí fem una, com un repàs, no? O sigui, dels grups més importants. Alguns us he anat posant quin tipus d'aliment, perdó, quin tipus d'aliments són els que busquen. Per exemple, els recol·lectors són aquells que busquen fanguet, matèria orgànica en descomposició, això és el que mengen els cucs, aquests són els recol·lectors. Però després tenim les planàries, els cucs plans, o bé les sangoneres, que seria el d'aquí del cantó, això és una sangonera, que són depredadors. De sangoneres també en tenim alguna per allà. Les sangoneres que hem portat no són les sangoneres, a veure, les de la pel·lícula de la Reina d'Àfrica. La recordeu? L'heu vista, la pel·lícula de Reina d'Àfrica? No l'has vist? El Humphrey Bogart? Sí, amb la Catherine Hepburn, no? I que ell ha d'arrossegar la barca i llavors es treu la camisa. Bueno, tu poder no t'hi vas fixar, que es treia la camisa, però altres senyores de la sala poder sí. I es treia la camisa i tenia tot ple de sangoneres i ella ràpidament, i aquelles sangoneres eren molt grosses. Les dels rius de Catalunya no són d'aquestes grosses, són més petitones i no mengen sang humana, diguem-ne, sinó que, o de vertebrat, perquè elles no diferencien si ets una vaca, un cavall o un home, tant se'ls hi fa, però les que hem portat i les que trobem aquí el que fan és menjar, o sigui, xuclar els fluids d'altres insectes o de peixos, però sobretot d'altres insectes. A nosaltres no ens farien gaire res. No tenen tanta capacitat d'obrir-se la nostra pell. Un altre grup important són els cargols, que són tots herbívors. Aquí tenim un com el que hem vist ara a la lupa, i aquestes masses gelatinoses són postes d'ou d'aquests cargols. Els cargols sempre estan, en la seva majoria, en llocs on no hi hagi molta corrent d'aigua, que el corrent no sigui molt forta, perquè no tenen molts mecanismes per agafar-se i no ser arrossegats, excepte uns que funcionen com lapes, com les lapes marines, i aquests són els que estan en llocs de més corrent. Després tenim les gambes, aquesta seria una foto de la gamba aquesta que hem vist, que mengen, doncs, fullaraca, que quan diu trituradors vol dir que mengen la fullaraca i la tallen a trossets i es mengen els bacteris que viuen al damunt d'aquesta fullaraca i que l'estan descomposant, o que són recol·lectors que agafen tot aquest, fan com pilonets de menjar i això, de matèria orgànica, i això és el que es van menjant. Després tenim els crancs, que són omnívors, mengen una mica de tot, o sigui, tant depredadors com fullaraca, com el que sigui. Aquest és el cranc de riu a l'ibèric. I aquestes són unes gambetes petites molt típiques de llocs també una mica salats. I després entrem en el món dels insectes. El món dels insectes és un dels més diversos, que ha evolucionat més en aquests sistemes aquàtics, en els rius, són molt importants. I, per exemple, hi trobem doncs, des de les libèl·lules i els espiadimonis, no els adults, perquè aquí tindria un adult, els adults els coneixem bé, que són aeris, però totes les larves de tots els espiadimonis i de totes les libèl·lules són aquàtiques. És a dir, que si en veiem vol dir que no molt lluny ha d'haver-hi algun lloc on hi hagi una massa d'aigua, perquè totes les larves són aquàtiques. Són aquàtiques i són molt voraces, totes són molt depredadores. Tenen en el cap una màscara, això és aquesta peça d'aquí. Aquesta peça d'aquí seria, si em veieu a mi,
seria com el meu braç, van... tenen aquesta peça és així i tenen unes mandíbules que fan aquesta forma i quan han de caçar el que fan és fer així, no? Llavors cacen i són molt, molt voraces, eh? Poden caçar fins i tot vertebrats, poden caçar doncs, petits amfibis si cal. En tenim algun. He posat un nom allà estrany per alguns probablement que es diu heterometàbols. Heterometàbols vol dir que són organismes, són insectes, que la larva i l'adult s'assemblen bastant. I ara em direu que us prenc el pèl, perquè, a veure, aquesta larva d'aquí, per exemple, o aquesta d'aquí, que és la d'espiadimonis, que té aquestes brànquies caudals al final del cos, doncs tampoc s'assembla tant amb això. No, però... ja veureu les que no s'assemblen com són, no? És a dir, que això dintre de tot s'assemblen relativament. Per tant, fan la metamorfosi, però no fan una metamorfosi completa. Han de canviar una mica, però no exageradament. Aquests són aquests que es diuen heterometàbols, vol dir això, de la metamorfosi. Tots aquests són el mateix. Aquest seria un placòpter, que se'n diuen mosques de les pedres, stoneflies en anglès, o perles. Tots aquests insectes són molt coneguts per tots els pescadors que pesquen truita, per exemple, perquè això és aliment per moltes de les truites de riu. I per tant, són ben coneguts, ja us ensenyaré per què. I aquests noms els han posat moltes vegades els pescadors. A Catalunya tenim pocs noms comuns d'aquests organismes perquè no ens hi hem fixat gaire. Però aquí tindríem la larva. Aquesta és la larva d'aquell que vèiem que us deia que feia aquells abdominals. La característica és que tenen aquí dos cercs, com dues cues, i després tenen unes brànquies, aquests pèls d'aquí, sota les aixelles, aquestes que en diuen toràciques, sota les aixelles de les potes. Aquí tindria un altre que tenen més colors, i aquí tindríeu l'adult. És un adult que vola poc i vola malament, i gairebé sempre estan sobre les pedres de les vores dels rius, i per això es diuen mosques de les pedres. Després tenim un altre grup, que són aquestes que els hi veiem les brànquies al cantó i que solen tenir tres cues. Aquestes cues, aquestes serien tres larves diferents, aquestes cues els hi serveixen perquè dintre de l'aigua estan posades d'aquesta forma, aixecant la cua, així, i el que fan és que amb aquesta posició van canviant de posició perquè noten si hi ha un canvi en la velocitat de la corrent i en el flux del corrent. I, per tant, es posicionen per no ser arrossegades. Aquí teniu l'adult, que és un insecte molt, molt, molt sensual, diguem-ne, perquè té una gran ala molt transparent, és tot primet. Aquestes en diuen les efímeres, perquè en vida d'adult duren molt poc, durant unes hores o durant un dia o dos i ja està. Es passen tot un any en forma de larva, creixent, alimentant-se, per després ser un adult que l'únic que fan és fer la còpula i posar els ous i ja està. I molts d'ells no tenen ni aparell digestiu ni res perquè no tenen temps de menjar, no cal, són tot ous, diguem-ne, un sac d'ous. Aquesta altra d'aquí us l'he posada és molt més plana, aquí veig que no s'aprecia molt bé la fotografia, però d'aquests en veureu, perquè... aquest té una forma molt aplanada, de manera que aquí aquest seria un dibuix d'aquest insecte vist de cantó col·locat damunt d'una pedra. I aquestes línies que es veuen aquí són les línies del corrent. Seria com els camions que porten aquests alerons, no?, per ser més aerodinàmics. Doncs aquests són, es col·loquen dintre del que és la capa límit de l'aigua. Quan l'aigua toca amb la pedra es forma una zona en la qual la velocitat de l'aigua és molt petita i, per tant, és com fa una mica de ventosa i així no és arrossegat. És una d'aquestes tècniques que us deia per no ser arrossegats. Després tenim les xinxes aquàtiques, que en diuen, no? Tots els escorpins d'aigua, els sabaters que neden per damunt, o aquesta mena de sabater petit, o les notonectes, que són molt nedadores i que... es passen tot el dia pujant i baixant dintre de les basses que hi ha en els rius. Tots aquests, o aquest que se'n diu l'escorpí d'aigua perquè sembla un escorpí, això no són pinces, això són potes, no fan res, però bueno, aquest és molt interessant, tots tenen un bec, tots aquests són depredadors, tenen un bec amb el qual punxen a la presa i
aquest té un, aquesta cua d'aquí és com si tingués una canyeta de xuclar, i aquest organisme, doncs, amb aquesta canyeta es posa de cap per avall, amb la canyeta que surti de l'aigua i agafa l'aire atmosfèric. Per tant, la qualitat de l'aigua, si hi ha més oxigen o menys oxigen, li és igual perquè és capaç de capturar-lo de l'exterior. I després tenim l'altre grup que se'n diuen holometàbols, que són aquells que les larves, que són aquàtiques, es transformen molt, igual que les papallones, fan la metamorfosi completa, tenen una fase de pupa, i d'aquí surt un adult, veieu, aquest sembla una papallona nocturna, però no és una papallona, és aquest insecte aquàtic. Aquest és el que fa aquests estotxos tan bonics de pedretes, que fins i tot hi ha empreses als Estats Units que els hi van donant pedretes diferents de materials preciosos, perles, or, i en fan arracades, en fan, jo en tinc, per exemple, tinc un collaret fet amb això, els tenen en el laboratori, els hi van donant materials nobles, i van, aquests van fent-se la caseta. Després, quan deixen la caseta, els altres la recullen i la fan servir. Veieu, això és la larva fora de, del que seria aquest estoig, que ja us deia que servia per protegir-se i per no ser arrossegats. I aquesta larva, aquesta part que surt aquí, és com dura, és la típica d'un insecte, una cosa dura que té un exoesquelet. Però és que aquesta part d'aquí dintre, que és l'abdomen, no té, té un exoesquelet molt fi. Per tant, això és com, jo li dic, la gamba pelada. O sigui, imagineu-vos que sou una truita de riu. Si us heu de menjar una gamba o una gamba pelada, per a què anireu? Per la pelada o no? Si puc escollir. Per què? Pues m'estalviaré pelar-la, no? I m'estalviaré menjar-me una cosa que jo després no puc digerir. Doncs això els hi serveix de protecció enfront a la depredació, entre d'altres coses. Aquest grup se'n diuen tricòpters, se'n diuen tricòpter, tero vol dir ala, i trico vol dir pèl. Per tant, és el grup dels ales peludes. Això per què? Doncs perquè aquestes ales estan aquí plenes, tenen uns pèls. Sabeu les papallones que tenen com unes escates? Heu vist alguna vegada fotografies? Això és molt explicat, que tenen escates, cada escata és d'un color i la combinació d'aquests colors és el que dona aquelles ales tan fantàstiques. Bueno, doncs aquests, en lloc de tenir escates, tenen pèls i no són tan fantàstics, però bueno, són un altre grup emparentat amb les papallones, podríem dir. I tots aquests són menjar de les truites, us deia. I, per exemple, aquí us he posat, com a curiositat, hams de pesca disfressats, utilitzant plomes de gallina o de gall, imitant les larves, les pupes o els adults. El que fan els pescadors a la mosca, no sé si algú és aficionat o coneix, el que fan és anar al riu, observar què fan les truites, observar què estan menjant les truites, observar quin insecte està emergint, perquè clar, aquests, els adults són aeris, totes les altres fases són aquàtiques, i si, per exemple, estan emergint d'aquests adults, doncs fan aquest, que aquest simula un que està volant. Totes aquestes plomes escabellades d'aquí seria com que està movent les ales molt de pressa. I aleshores amb això, amb una canya que té un fil especial, imiten el vol d'aquest adult i llavors la truita és enganyada. Si no imites bé el vol i no has fet una bona disfressa, la truita no et pica, això segur, perquè són molt llestes. I d'aquests models n'hi ha per tots els insectes de rius, és a dir, hi ha gent especialista, saben fer qualsevol cosa, són fantàstics. Una que va portar aquí, un d'aquests tricòpters que va tenir una historieta aquí a Catalunya és aquesta de l'Ephorum virgon, que li diuen la palometa a l'Ebre. Aquí veieu uns focus de llum i tots aquests puntets que veieu aquí són aquests adults, aquestes efímeres, que estan aquí atretes per la llum a la nit. Una vegada els de l'Ajuntament de Tortosa ens van trucar i ens van dir: mira, tenim un problema molt greu perquè tenim una invasió, van dir, d'uns insectes, d'unes menes de papallones que se'ns posen a aquells llums, i no només això, sinó que quan passem pel pont del riu se'ns col·loquen, se'ns queden damunt del parabrises del cotxe, i quan les volem fer treure, a més ens queda tota una pasta increïble allà al damunt, i allò és un desastre, no? Hem de fer alguna cosa. Llavors ens van venir a buscar per saber com els podien matar tots. Nosaltres els van dir: home, anem a veure què és.
I eren aquests insectes aquàtics, van dir, no, això no són arnes, això són insectes aquàtics, i a més aquests insectes aquàtics han desaparegut de la major part dels rius d'Europa, és a dir, el que teniu aquí és un vestigi de la bona qualitat de l'aigua de les parts baixes dels rius, de molts rius d'Europa que ja estan tan contaminats que no els tenen. Per tant, no em demanis que te'ls mati tots, perquè o sigui, no té cap sentit tot això. Aleshores ho vam estar estudiant. Aquests són els ous que col·loquen, és un ou que té aquesta, això d'aquí és com una massa, és com si portés un barret amb una massa de ventoses, eh? I el que passa és que les femelles, que us deia, aquesta part de l'abdomen d'aquí és tota buida i és tota una massa d'ous d'aquestes, però milers i milers d'ous. I què passa? Que les femelles aquestes, quan estan gràvides, el que fan és que van volant pel riu i, si això és la superfície de l'aigua del riu, van volant i van tocant amb la punta de l'abdomen, tenen com una espoleta i van tocant l'aigua. I aquesta espoleta és com un mecanisme que obre i que dispara i deixa que surti la massa d'ous. Llavors, quan toquen, i diu així, aigua, eh? Sensació d'aigua, eh? Aigua, ous. I van deixant els ous i van nedant així. Llavors, sembla que nevi, eh? Quan surten, sembla que nevi en el riu, però al revés, no? Perquè va sortir perquè són molt blanques. Aleshores, la solució, van dir, no, el problema no són les palometes, el problema és la llum, o sigui, els focus aquests que heu col·locat. Per tant, anem a veure si hem de viure tots al riu, no? Doncs deixeu-los, llavors els hi van fer una proposta de canvi de llocs de llum o de posar uns llums d'un altre color que no els atreguessin tant. Vam estar fent proves de llum i vam aplicar-ho i es va acabar el problema, continuen havent-hi palometes i la gent no té el problema de tenir tots els ous enganxats al parabrises del cotxe, que realment era molest, no? Hem d'aprendre a conviure una mica tots. Aquests són molt divertits perquè fan casetes, depenent dels materials que hi ha en el riu, doncs fan casetes doncs, com aquesta, de pedres més grosses, de pedres més petites, o de granets, de sorra molt petits, com aquest, aquí la veieu, la larva transparent a dintre, o aquest, que gairebé és transparent, aquí dintre està la larva. Hi ha uns que imiten un cargol, eh? O aquest, que el que fa és ajuntar tronquets. N'hi ha alguns que no en tenen, que no en fan, que van més lliures i que fan unes xarxes, que són, com per exemple aquest, que són depredadors. És a dir, aquí tenim totes les estratègies tròfiques possibles perquè és un grup molt divers. I fins i tot n'hi ha alguns, com per exemple aquest, que fan xarxes. Fan una xarxa que l'enganxen, es fan com una cabana, com una tenda de campanya amb pedretes, o sigui, no l'arrosseguen amb aquest tub que el pots anar movent, sinó que fan com una tenda de campanya i a la tenda de campanya, en un cantonet, li posen aquesta xarxa. I en aquesta xarxa s'enganxen partícules. Això és molt interessant perquè uns holandesos, per exemple, el sistema de control de qualitat de l'aigua dels rius a la part baixa del Rin a Holanda, la companyia d'aigües, el que té és que agafa aigua del riu i la fa passar per uns compartiments on hi té larves d'aquestes. I en aquestes larves el que estan fent allà és, elles viuen i fan les seves xarxes i mengen aquelles partícules. I de tant en tant es miren, agafen aquestes xarxes i se les miren. I què miren? Miren si la xarxa, el reticle de la xarxa, és molt regular o no és regular. Per què? Doncs perquè aquestes larves tenen dues sedes al cap que les fan servir com un compàs, com una mesura, i elles segreguen una seda que treuen per la boca i amb les potes l'acompanyen i van fent aquests foradets que són tots superregulats, regulars. I la mida, el forat de la malla, és exactament la mida d'aquestes dos pèls que tenen aquí. I llavors van agafant la mida. Per què es miren això? Perquè si les xarxes són totes regulars, vol dir que la larva està molt conscient del que està fent i controla la situació. Però a vegades aquestes xarxes tenen una malla molt variable i tota com enrevessada, com unes són triangles, l'altra, o sigui, unes cel·les són petites, les altres cel·les són grosses. I això per què? Doncs perquè depenent de si l'aigua aporta algun element químic que altera l'estat de salut de la larva, la larva està, podríem dir, borratxa, o es troba marejada, i aleshores no controla bé com col·loca el fil. I per tant, no queda la xarxa de manera regular.
I això ho estan fent els tècnics que van aprendre això, i és una manera més barata que fer una analítica de 50 components químics que pot portar l'aigua, que vés a saber quin és el que ha sortit, i ho fan amb aquests organismes. Ah, que els tricòpters se'ns han alterat, i llavors ens van, agafen aigua i l'analitzen, en lloc d'estar analitzant en continu, que és molt més car. Després tenim els escarabats. Els escarabats també n'hi ha de moltes menes, bàsicament que tenen, aquí us he posat uns dibuixets petits, que tots, hi ha uns que tenen unes potes molt petites, potes més llargues, potes nedadores, i aquí us he posat alguns exemples. Alguns són depredadors, això per exemple és una larva aquàtica que s'està menjant un amfibi, és a dir, que és un invertebrat que es menja un vertebrat. Tots aquests són bastant voraços. Aquesta és l'espècie més grossa que tenim, tindria una mida així, o sigui, uns 10 centímetres, i aquests no són molt indicadors de qualitat de l'aigua perquè respiren aire atmosfèric. El que fan és que pugen a la superfície i agafen una bombolla d'aire, i aquesta és com si fossin submarinistes, no? Agafen aire atmosfèric, se l'emporten en forma de bombolla i quan s'acaba tornen a pujar. N'hi ha que són herbívors i recol·lectors, bueno, una mica perquè veieu que hi ha moltes formes. Després tenim els dípters. Els dípters són aquestes mosques i mosquits. Aquest és un que també ha portat molta història al Delta de l'Ebre últimament. En diuen les mosques negres. Aquesta és la mosca, sí que pica, i pica sobretot els cavalls, però si no hi ha cavalls i hi ha humans, doncs tampoc li fa lleig. O sigui, l'adult és com una mosca. Però la larva, aquesta, la larva és aquesta que no tenen potes, els dípters no tenen potes, però que té un cap ben diferenciat. I el que es pot veure aquí, que són fotografies al microscopi electrònic, es veu aquesta estructura aquí, que és una mandíbula que funciona com si fos un rastrell d'aquests de fullaraca, dels jardins. Llavors aquesta larva estan dretes, estan en aquesta posició, estan fixades, tenen una corona aquí a la part final del cos, això seria una pedra, no? I tenen una corona de ganxos, és això d'aquí, i amb la boca hi posen, fan com una mena de xiclet, el posen a la pedra i amb aquests ganxos s'hi queden allà enganxats i estan drets. I ara em moc un moment. Estan així, drets. I tenen aquestes mandíbules que les poden ficar dintre de la boca i per tant estan drets. La vida del simúlid és estar dret contracorrent i van obrint aquestes mandíbules i quan les llepen, i tenen aquí com saliva, i totes les partícules que venen per l'aigua, o sigui, estan contracorrent, les agafen i se les fiquen a la boca. Ho netegen i tornen a sortir. I així és la vida del simúlid. Quan sigui el moment, sortirà l'adult i llavors anirà a buscar algú a qui pugui picar. Després tenim els mosquits, que sí que piquen, els colícits, els típics colícits, que són filtradors, són les larves que mengen partícules i bacteris que estan en suspensió a l'aigua. I els quironòmids, uns d'aquests són els vermells, que n'hi ha de molts tipus, alguns són depredadors, però els altres són recol·lectors. I aquell que ha sortit és un com aquest. Aquell petit que vèiem abans seria com aquest. Que veieu, s'assemblen molt perquè són parents, són mosquits, però aquest és el que pica, aquest té un bec molt important per foradar en els vertebrats i els xuclars i sang. Aquest no té aquest sistema, això són antenes, i té aquestes potes que aixeca així cap amunt, aquesta posició tan típica dels mosquits, aquest no. Però bé, si teniu un dubte, feu el que vulgueu, no, jo no us diré que en salveu cap, tampoc. I després de dípters n'hi ha d'altres, com per exemple doncs, el que en diuen mosquits gegants, que aquests no piquen tampoc, que la larva és molt grossa i que menja fullaraca i material en descomposició, i altres com els tàvecs, que l'adult sí que pica, però té les larves també aquàtiques o de llocs una mica humits. Tots aquests formen part del riu i dèiem que n'hi ha uns a les parts altes, a les mitjanes, a les baixes, però la composició de les comunitats pot estar alterada per diverses coses, no? I aquesta alteració és una alteració del que se'n diu l'estat ecològic, o sigui, el que volem és que l'estat ecològic sigui el millor possible en cada lloc.
Les quatre coses que us he posat que són les quatre coses més importants. Una és la contaminació, l'altra és que hi hagi poc cabals per extracció d'aigua, per tant, assequem el riu, que n'hi hagi menys i que en variem l'estructura, que en variem el canal, aquella heterogeneïtat de què parlàvem, i que fem malbé la ribera, i després la introducció d'espècies exòtiques, els peixos, ja ho he comentat abans, aquí us he posat un cranc de riu, que és molt agressiu, o bé la canya, aquesta típica de posar en els horts, que és la Lundodonax, que no deixa créixer res més allà on ella s'ha posat, no? I a més, doncs hi ha tota l'alteració de paisatge, això és una fotografia del Llobregat, en el qual cada vegada el anem apretant més, a més queda aquest corredor, que ha de ser el corredor del tren, de les carreteres, ha de ser el lloc per on passa tot, perquè tot l'altre terreny ja està ocupat, i llavors els marges van estar molt alterats d'aquesta manera. Per tant, quan tenim un punt de contaminació, aquí tindríem un riu que ve i que de cop té un tub, que tenim un abocament, doncs el que nosaltres podem fer és valorar si el riu es troba millor o pitjor segons com sigui la composició de la comunitat. Fixeu-vos que aquí, encara que ho veieu petit, aquí hi ha molts més organismes, molts més puntets que no aquí, i molts de diferents colorets, mentre que aquí n'hi ha pocs. És a dir, que el que sol passar quan hi ha un impacte d'aquests és que el que tenim és una pèrdua de biodiversitat molt, molt notable. Aquesta pèrdua de biodiversitat que us he posat aquí és el que fem servir o que anomenem els indicadors de qualitat de l'aigua, i per tant nosaltres, analitzant la composició d'aquests organismes, us podem dir amb un rang de 0 a 10 o de 0 a 100 o de l'indicador del disseny, de l'índex que haguem construït, doncs quina és la salut del riu. I aquí us hem posat uns dibuixets de la salut del senyor riu. Aquí està molt bé i molt content. Aquí, doncs, home, ha tingut una patacada, però d'això se'n sortirà, es pot recuperar bé. Aquí està hospitalitzat, però bueno, amb una mica de cures una mica més intenses que les d'aquest de dalt, també se'n podrien sortir, però després aquí ja el tenim a la UCI, o gairebé desahuciat, cada vegada costa més recuperar el sistema. I això ho podem veure analitzant les comunitats biològiques. Es pot fer utilitzant peixos, utilitzant invertebrats, utilitzant algues, hi ha moltes maneres de fer-ho. I això és el que en diem el disseny d'eines de diagnòstic, que és una de les línies de recerca del nostre grup, que fem servir tot el coneixement de l'ecologia d'aquests grups, doncs, per fer aquesta classificació d'estat ecològic. Bàsicament el que tenim és que si anem a un riu que veiem que hi ha una comunitat, la que sigui, tindrem un valor observat, que si el que s'esperaria per aquell lloc és una cosa més complicada com aquesta, que li direm valor de referència, la relació entre l'observat i el de referència, si hi ha molt poca variació, tindrem que el riu està molt bé, en molt bon estat, si hi ha més diferència, que està en bon estat, moderada o fins a un estat molt dolent. I ho classifiquem en 5 colors. Aquests 5 colors són els estàndards de la directiva Mar de l'Aigua, que és una directiva europea per la qualitat de les aigües i per donar eines de gestió i per posar nivells d'objectius de conservació i de millora dels recursos aquàtics, que és molt important perquè ja dèiem que tots en depenem. I això em recorda, doncs, una cosa, que aquesta preocupació per aquesta diagnosi i per saber com està i per l'estat dels ambients aquàtics, i no només per saber com estan amb les eines que tinguessin, sinó per preservar-los com a mínim, perquè en depenem, encara que hi visquin tots aquests altres organismes que moltes vegades no hem vist, doncs els egipcis ja en feien esment en moments importants de la seva vida, com era en el moment de passar al seu cel. I aquest és un pergamí en el qual veieu a Osiris, que és el que li dona pas al cel, al faraó, que és aquest senyor que és portat de la maneta, cap a tenir una entrevista amb Osiris, i Osiris li farà diverses preguntes, n'hi pregunta moltes. I algunes de les que li pregunta són aquestes. Has atrapat peixos a les zones humides? Has derivat aigües del riu? Has construït embassaments? Has contaminat aigua? Si la resposta és que sí, aleshores no anirà al cel. Per tant, és la perdició absoluta d'aquest faraó.
aquí el tenim, aquest ha dit que no ho havia fet, eh? I aquest se l'han endut ja cap al cel, ja va amb la barca. I llavors jo us pregunto, bueno, vosaltres, no sé si n'éreu gaire conscients de tot això, però bueno, vosaltres què feu o què fareu a partir d'ara? No? Perquè quan un no ho sap, encara té excuses, però ara que comença a saber, eh? Hi haurien, jo considero, dues actituds a prendre a partir d'aquest moment. Una, estar-se com aquesta granota penjat aquí d'una branca i anar mirant a veure què passa, i l'altra és passar a l'acció i fer alguna cosa en favor del medi i doncs, ajuntar-se amb gent que fan doncs, activitats de participació ciutadana o de protecció de la natura. I ho deixo aquí. Ara, si teniu alguna pregunta, si no, començarem l'activitat més pràctica, que va molt lligada amb això que us he explicat. Teniu preguntes? No? Començo la part pràctica. Sí. Quan passa des de que els bitxos aquests passen a ser mosquits? Molt bona pregunta. Depèn. La resposta és depèn. Depèn de l'espècie. Per exemple, aquests vermells, alguns poden trigar un any, però depèn de la temperatura de l'aigua, bàsicament. Al Canadà poden trigar 7 anys, aquí pots tenir generacions, 4 generacions anuals, o sigui, triguen uns mesos. Però al Brasil, per exemple, d'algunes d'aquestes espècies, que són algunes espècies que són més petites que aquesta és la més grossa, aquesta vermella, doncs en 8 dies poden tancar cicle. Però el convertir-se en mosquit és un procés molt ràpid, perquè fa un moment estaven aquí... No, però aquesta és perquè quan l'hem agafat al riu aquest dematí ja estava en la fase de pupa. Està en la fase de pupa ja està uns dies, molt pocs. I quan l'hem portat aquí ja havia fet la metamorfosi i ja ho hem vist que s'estaven obrint, després en veureu a la sala. Estaven a punt. No és que hagin vingut aquí i han dit «Ei, Roca Gallery, surto!» No. No ha sigut tan ràpid, no és tan immediat. Han de canviar tots els seus teixits. És un canvi rotund de tot. No queda ni una cèl·lula, totes les cèl·lules es renoven, són totes noves i són totes diferents. Pensa que l'altre no té ales, ha de fer les ales, ha de fer un cap, ha de fer unes antenes diferents, o sigui, ho ha de canviar tot. I no és així, eh? No és immediat. Digue'm. Quin és l'índex bioindicador recomanat per la directiva Marc o el més emprat? En els rius, per estat ecològic de rius, perquè depèn de... N'hi ha per llacs, n'hi ha per embassaments. En els rius el que s'utilitza més són els macroinvertebrats. O sigui, no recomanen, fan una llista, perquè cada país fa 6 segons el coneixement que tingui. Aleshores, aquí el que s'utilitza més són els macroinvertebrats i també les diatomees. Això és el que s'utilitza més. Però després també es fan peixos. També tenim índexos desenvolupats per peixos. El que passa és que els de peixos no es fan anualment, sinó que es fan més de tant en tant, cada 3 o cada 4 anys. Això és el que s'utilitza més de biota. Digue. Una pregunta. En el río es posible que haya... va por sectores, digamos, que en algún sector, por ejemplo, en la parte baja haya peces y en el medio no haya peces, ¿pueden volver o ya cuando no hay ya no vuelven? Es muy variable también esto, ¿no? Depende, otra vez, depende de cada caso. Pero por ejemplo, un caso, el río Ripoll, que es afluente del Besós y que viene, la cabecera está en la zona de... del Parque Natural de Sant Llorenç, en las partes altas hay peces, hay unas especies de peces, de barbos, en algunas rieras no, porque hubo un incendio y se cascó toda la población, desapareció toda la población de peces y no han podido volver, pero luego en la parte media, en la parte baja hay carpas, hay algunas bagras, hay algunos otros barbos, y en el medio hay una zona donde no hay, y entonces no se están relacionando unos con otros. ¿Eso por qué? Pues porque en mitad hay una empresa que tiene una textil, que tiene una depuradora, que contamina el río y eso hace de barrera, y hay unos que después el río se autodepura un poco y más abajo las condiciones también y hay peces,
pero no pueden comunicarse, o sea, han quedado las poblaciones aisladas. Si sacamos esta fuente de problema, esto se podría revertir. Sí, sí. Sus calidades de calidades del agua, decía que si hay más diversidad es más sano, algo así, ¿no? O sea, sí. Me trae un poco, pero sí. Si es potable. No, no tiene nada que ver la potabilización. La potabilización es un término humano, puramente, de qué me puedo tomar yo que no tenga microorganismos que me alteren mi sistema digestivo y que no me alteren mi salud. Ese es el término de potabilización. Entonces, un agua de buena calidad no tiene por qué ser potable. Es de buena calidad desde el punto de vista ecológico. Quiere decir que hay la fauna y la flora que le toca. Que por sus características, tiene la máxima expresión de esto. Pero esto no quiere decir que yo me la pueda beber. Igual sí me la puedo beber y no me pasa nada. Pero el término de potabilización es básicamente que esté sanitariamente probado que yo me la puedo beber. Entonces pasa una serie de controles de calidad sanitaria, de parásitos y todo, no sé, cosas. Tú puedes ir a un río del Pirineo, en algún sitio donde sepas que no hay vacas y así, que te fíes un poco más, y beberte ese agua y estar tan bien, tan ricamente, yo me la bebo, pero algún día te puede coger algo porque hay algún microorganismo allí que no es adecuado, porque ese agua no está preparada no tiene un control sanitario. Pero bueno, si te coge algo, pues te ha cogido. Es decir, los humanos hemos estado bebiendo el agua de manera natural sin tratar durante generaciones y generaciones. Claro, se moría más gente, ahora tenemos menos tasa de mortalidad. ¿Y han visto que va cayendo el agua y va oxigenándose? ¿Ha ido un poco a que sea más puro o no? Es que lo de la pureza... ¿Pureza? Claro, sí, podríamos decir que sí, porque lo que hace el oxígeno... Cuando hay mucha turbulencia, lo que hace el oxígeno es favorecer que todas las toxinas que hay de la descomposición de la materia orgánica no sean tan agresivas, digamos. O sea, hace un cambio químico. Y al hacer este cambio químico, las sustancias que suelen ser más tóxicas para los organismos, por ejemplo, algunas que suelen estar en disoluciones, por ejemplo, el amonio. El amonio, que viene del nitrógeno de la materia orgánica, de las proteínas que tenemos, ¿no? Pues este amonio es tóxico y es una de las fuentes de que se mueran muchos peces en los ríos después de que entre agua de una depuradora, por ejemplo, si va muy cargada de amonio, ¿no? Si el amonio, solo hay amonio si las condiciones de oxígeno son bajas. Si tú aumentas las condiciones de oxígeno, este amonio pasa a otra forma química que no es tóxica. Entonces, bueno, sí, esto te favorece porque tienes menos tóxicos ligados a las condiciones de anoxia, básicamente.